Els vells amants, de Joan Manuel Serrat. Els seus cabells el temps ha tornat blancs, les seues mans nervioses i arrugades. Els seus cabells el temps ha tornat blancs i un poc més trista la seva mirada. S'estimen com jo voldria ser estimat si els costums que segueix ho permeten. S'estimen com jo voldria ser estimat quan l'esperança comença a estar seca. I s'agarren les mans els vells amants i recorden com ahir les flors que van collir. I s'agarren les mans els vells amants, es miren i ho saben tot. No es cal dir res, cap mot. Quan els vells viuen es va parar el temps, amb el retrat que a la paret penja. On els vells viuen es va parar el temps després que es varen casar aquell diumenge. La ràdio antiga i el rellotge gran i el cobretaula carregat de randes. La ràdio antiga i el rellotge gran que encara sona d'hora en hora, amb calma. I s'agarren de les mans els vells amants i s'abracen cada nit com dos infants petits i s'agarren les mans els vells amants i es pregunten: estàs bé? Tu no et fa mal res? I per l'aniversari ell li compra una rosa embolicada amb paper de plata i per l'aniversari ell li compra una rosa. Mai no he oblidat aquesta data. I pels carrers s'han perdut els vells amants. No tenen por, no tenen pressa. I pels carrers s'han perdut els amants amb una flor i la seva tendresa.